i hi haurien algunes informacions que tenen a veure, de les informacions que han aparegut, que tenen a veure amb dependències municipals o amb alguns treballadors municipals o excàrrecs polítics o gerencials vinculats a l'Ajuntament de Barcelona. La Guàrdia Civil, que s'ha presentat en les dependències de BIMSA, ha requerit informació, expedients, referent a 4 contractacions del mandat anterior. No? Aquestes 4 contractacions són les que fan referència a les obres del Paral·lel, una altra a la urbanització del carrer Lucà, un altre expedient referent al carril bici entre Bac de Roda i Felip II i un quart expedient que tindria a veure amb les obres del passeig Mirador de les Aigües, de la carretera de les Aigües, no? Collserola. Després també hem conegut que allà mateix a la plaça de les Glòries s'ha desplaçat també la Guàrdia Civil per requerir informació a la direcció d'obres de la mateixa plaça. Però només els fets que coneixem, diguem-ne que són prou preocupants com a mínim per obrir un expedient informatiu, no? I això sí que ho podem fer immediatament, no? També per facilitar la col·laboració amb la justícia. I encara no sabem si hi haurà persones que actualment estiguin en funcions a l'Ajuntament de Barcelona que quedin amb algun tipus d'acusació o no. I per tant, no podem fer cap judici prematur en aquest sentit i evidentment s'ha de respectar abans que res la presumpció d'innocència.